Aquest curs és un curs de formació de seguretat a Mallaus, li podem dir així. És un curs de primer nivell i és un curs que és una iniciativa del Consell General d'Aran perquè, a més de fer la predicció d'allaus, doncs tenim un programa de formació i difusió del fenomen de les allaus amb l'objectiu que la gent que va a la muntanya doncs surti més formada. I per tant parteix de zero. Gira al voltant de tres eixos. En primer lloc, conèixer bé les tècniques d'autorescat. Saber utilitzar el material de seguretat, l'arba, la sonda, la pala, correctament. En segon lloc, identificar terreny a llavors. Saber quines condicions, un terreny, una muntanya, un vessant, quina orientació, en quin pendent, allò pot ser perillós. I en tercer lloc, saber interpretar un butlletí de perill d'allaus i aquella informació que rebem d'aquest butlletí, aplicar-lo al territori. Bàsicament és un curs pràctic, però també basat en unes hores teòriques. És aquí, a la teòrica, on expliquem alguna cosa de la neu, bàsicament tipus de cohesions, aspectes i tipologies de neu, sense anar més enllà. Parlem també de tipus d'allaus, però des del punt de vista pràctic, donant exemples d'accidents, exemples de situacions que es donen en el dia a dia, i després donem informació de com utilitzar un mapa i com preparar una sortida de casa, abans de sortir, quins són els elements que tenim per sortir. En anys com aquest, pensem ara que portem gairebé 10 dies amb un perill 1, no hi ha inestabilitat a la muntanya, i per tant hi ha alguns conceptes que són molt interessants de donar que queden una mica al marge, que hem de reforçar amb la teoria. Per exemple, actualment com tenim les tenim molt blanques, un mantell força endurit. Sí que és veritat que si anem al detall veiem molts tipus d'allaus, moltes capes internes amb diferents característiques que fan pensar, que fan reflexionar sobre per què aquelles tenen aquelles característiques i no d'altres. Però després temes com, per exemple, molt important, veure efectes del vent, doncs aquests dies no els podem veure. Aquests són aspectes que a la tarda, a la teòrica, reforçarem més que en altres cursos que sí que han vist doncs, molts exemples d'efectes al vent, de sobreacumulacions, de cornises. Per tant, aquest tema a la teòrica doncs, ja el deixem una mica de costat. Està adreçat bàsicament a qualsevol muntanyer, a qualsevol persona que fa activitat en muntanya a l'hivern, y por tanto que necesita enfrentarse o moure's per terreny a llavors. Parece que hay un montón de información, pero siempre se quedan bien anclados cuatro puntos que son los básicos y los importantes, sobre todo en cursos de iniciación, y creo que esos cuatro puntos básicos pues han quedado ahí muy anclados. Toda la vida es que no, pero claro, pocas nociones de lo que es capas de nieve, calidad de la nieve, avalanchas, arbas, siempre un poco a lo loco y bueno, para ir un poco más seguro. De conocimiento de nieve, de saber leer, de saber interpretar dónde hay acumulaciones, el aire de dónde ha pegado, las distintas, y visualizando incluso, y bueno, luego tratando con la misma nieve, ¿no? Claro que me puede ayudar.